Hola, Pep. Ei, Pep, què tal? Què fem avui? Avui farem un experiment amb iode. Molt bé, el iode, molt maco. Perquè recordes un dia que vàrem fer un experiment amb sodi i potassi? I tant. Doncs, si recordes, vàrem explicar als nostres amics que el sodi i el potassi els havien pogut separar d'unes cendres d'unes algues i que per això anomenaven àlcalis. I tant. Doncs, amb aquests experiments també vàrem poder separar un altre element que tenia un color violat i li vàrem posar el nom de iode perquè iode en grec és, recorda, aquest color violat. I què farem avui amb el iode, doncs? Doncs avui farem un experiment on mesclarem aquest iode amb magnesi i afegint-hi unes gotes d'aigua aconseguirem que generi un vapor de iode, aquest vapor violat que ara tu ens deies. Molt bé. I com ho farem, això? A veure. Això és molt senzill. Simplement agafarem una mica de magnesi, el posarem a la càpsula. Això, Pep, té una mica de mala pinta. Em penso que em vaig a posar ulleres. Faràs ben fet, Pep. I ara posem-hi una mica de iode. El iode el trobem en forma de boletes. I ara picarem i mesclarem aquestes boletes de iode amb el magnesi. Així d'això ho estàs molrant bé, eh? Que estiguin ben en contacte els dos sòlids. Això mateix, els dos sòlids ben molts i ben mesclats. I ara, tal com dèiem, amb un parell de gotetes d'aigua s'iniciarà aquesta reacció. Molt bé. Pep, estàs preparat? Jo crec que sí. Doncs vinga, generem vapors violats de iode. Realment és espectacular. Sí o no? Molt maco, Pep. Sí que es veuen molt bé aquests vapors, eh, Pep? I tant. Escolta'm, aquest color del iode me recorda alguna cosa que tenim per casa. Sí que tenim una cosa que conté iode. Tenim una dissolució de iode a casa. Aquesta que ens posem a les ferides. Molt bé, sí senyor. Perquè el iode és una mica tòxic. No molt, però suficient com per matar certs microorganismes que serien els responsables d'infectar les petites ferides. Això mateix, aquest iode oxida aquests microorganismes, però no ens arriba a oxidar a nosaltres. Efectivament. Molt bé, molt interessant. Espero que també als nostres amics els hi hagi agradat aquest experiment tan colorit. I tant. Molt bé, amics. Fins la propera. Fins a la propera.